avui som dia 9, no? Sí, i el curs acaba dia 30 de juny. Per tant, aquest curs no pot ser normal, al final no pot ser normal. Pero existe la opción de que usted esté unas semanas y luego alguien le releve, ¿no? No se descarta. Està obert, no se descarta, som un col·lectiu de molta gent. ¿Y su huelga es total o toma algún tipo de líquidos? Aigua. Aigua, ¿no? Sí. Tiene un médico que le va a controlar y le va... Hi ha una preparació i també, sí. Mentalmente está preparado, ¿no? Home, jo crec que els docents estan molt mentalitzats, no? Tenim una lluita ja de... no només d'aquest any, pensava que el curs passat hi va haver moltes accions, hi va haver 3 o 4 dies de valla, hi va haver... aquest curs ja heu dit com ha anat, no? Sí, però poner su vida en riesgo es un paso más, ¿no? No es... Bé, la vaga de fam és una forma de lluita. Fa poc a la Índia hi havia 50 periodistes en vaga de fam, aquí no és tan freqüent, aquí tenim un... No, sí. Venim cap aquí. Correu cap aquí. Que hagi vingut per fer ressò d'aquest acte. Nosaltres pensem que tenim un món educatiu molt seriós, molt potent, i davant d'aquesta vergonya, d'aquesta humiliació, hem d'agrair que hi hagi persones que vulguin fer, diríem, manifestacions i actituds que puguin arribar a commoure la gent. Si no tenen manera d'escoltar ni per una manifestació ni per una espècie de revolta popular, el manco que apel·lin en allò que els diuen en aquest sentiment de veure que hi ha persones capaces de sacrificar una part del seu cos per tal que el manco els escoltin i se posin a dialogar, per tant, amb aquest sentit. Un poquet que la vaga de fam és l'arma més contundent i més universal per la lluita pacífica. Quan tu te poses a lluitar i no vols agafar armes, la vaga de fam és la més forta. Tenim referents universals, com per exemple en Gandhi, com per exemple en Xirinacs, que estaven constantment en vaga de fam, i és molt curiós perquè sempre començaven tots sols. Perquè tu pots convidar a una vaga general, no t'involucres al teu cos, pots convidar a una manifestació, pots convidar a una seguda, pots convidar a un encadenament,